Doncs la Montse Esteve és una de les persones que fa un dels tallers, concretament el taller de coreografia per a aquest mercat romà de Ieso. Montse, com va el taller? En quin nivell esteu? Avui ho representeu? Com va tot? Com ha anat? Ha anat superbé, més que bé. Ja fa 4 dies que vam acabar la coreografia. El representarem avui a 3:15 del vespre a les excavacions romanes de Guissona i esperem que quedi com ahir, que vam fer l'assaig general, i bueno, esperem que quedi de meravella. Dins del teu mateix taller hi ha altres tallers que s'afegeixen, com el de maquillatge i caracterització i com el d'efectes especials. Suposo que tot això enriquirà d'una manera brutal el que és la teva coreografia, no? Bueno, tot enriqueix a tot, el ball enriquirà els maquillatges, la pirotècnia enriquirà el ball, tot és un conjunt per un fi comú i, bueno, i entre tots suposo que anirà a la mar de bé, a part amb els professionals que hi ha a darrere com la Maria Jiménez i el Jaume Bernaus, pues, em sembla que sortirà redó. Tu fa molts anys que tu vius aquí, ets d'aquí, fas la teva vida aquí. Per tant, jo entenc que fa 12 anys que participes al mercat romà. Com ha evolucionat aquest mercat? Pues des del primer any, que ara fa 12 anys, de mercat romà, però que va sorgir arrel de que 2 anys abans un grup d'amics ens vam pensar la gran idea de fer la bacanal. Aleshores, després, amb l'Associació de Comerciants es va decidir de fer el mercat romà i des del primer any del mercat romà, com que ja estava ficada dins del món de la dansa, amb amics de Guissona vam començar la primera coreografia, totalment altruista, i ho vam fer així durant 2 o 3 anys i després ja ho vam anar fent cada vegada a nivell més professional, entre cometes, amb nens i nenes que els agradava ballar més, fins al dia d'avui, que com que és un taller obert, hi ha nens que tenen unes petites nocions de dansa i hi ha d'altres que gaudeixen del taller però des de zero.